Hola, sóc el Marc Freixas. Enguany formaré part del festival Tocats de Lletra i per mi és un plaer formar-ne part. Molt content per poder expressar poesia. Estem vivint moments difícils, moments de salut que no esperàvem, però que, com bé sabeu i hem vist, doncs sí, els éssers humans podem patir qualsevol mena de problema inesperat i en aquest cas doncs, ens ha tocat un problema d'emergència sanitària que esperem que amb el temps puguem anar solucionant. Tot i que les coses doncs, de moment estan com estan, no? Però el que és molt important ara mateix penso que és continuar fent cultura, continuar exercint el dret a l'art, el dret a expressar-se lliurement, el dret a fer servir les paraules per fer versos, per escriure, per fer poemes i perquè doncs, tots plegats puguem pensar quina mena de vida humana volem, en el fons, i que ens serveixi per agafar una experiència que a dia d'avui doncs, hem vist que, no, que els éssers humans ens ha costat de portar a terme. No? Per tant, felicito des d'aquí a tota l'organització del Tocats de Lletra per tirar endavant el festival i jo tampoc voldria allargar-me massa amb tot això, només dir-vos que us presentaré poemes del meu proper llibre, que de fet acaba de sortir del forn ara mateix, fa molt pocs dies, i es diu Si em prenguessin els àtoms. És un llibre que té el pròleg de la Laia Llobera, l'epíleg del Jordi Valls Pozo i la coberta del Josep Grifoll. Aquí des d'aquí els hi agraeixo enormement que hagin volgut col·laborar. Una abraçada ben forta. Aquest llibre és un llibre que parla d'una foscor que vol trobar la llum i d'una llum que vol trobar la identitat, les arrels, en definitiva el que ve a ser la cultura d'un país, no? Per tant, és un tema existencial de la pròpia humanitat, però que desemboca en les arrels de la persona del lloc on neix, del lloc on és, del lloc on viu, no? Per tant, és un homenatge també a les arrels de l'ésser humà i de la dignitat humana. I per fer-vos en 5 cèntims, doncs, havia pensat de llegir-vos un poema de cada part del llibre. La primera part és la part que es diu Si em trobo la foscor i us llegiré aquest poema, que diu així: Parlar d'un mateix amb veu baixa i que ningú pugui escoltar allò que penses per dins. Rebre la tristesa amb els límits que comporta fer-ho quan arriba i saber gestionar-ne les raons per abraçar-la sense cap mena de dubte, per deslliurar-te'n plenament, per trobar la pròpia llibertat i assolir una dignitat individual i indiscutible. Aquest seria de la primera part. Després, de la segona part, tenim la part de Si em ve la llum, que és la segona part, i el poema que us llegiré és el que diu així. Ésser viu, que viatges pel temps sense temps, que viatges pel so sense temps. Tanques els ulls i fas veure que apagues la teva llum, però no se t'apaga, i ara segueixes pels llargs camins que et porten més amunt. Però on el cel és a tocar dels teus peus i tens les arrels de la terra a les mans i al centre de tot. Has tingut por durant aquest viatge, però també t'has vist en plena llibertat. Has pogut impactar amb meteorits i has pogut tocar tots els altres universos. Jo, que sóc tu, imagino amb molt d'amor que encara viatges pel temps sense temps, que encara viatges pel so sense temps. I de la segona part ens n'anem a la tercera part, que és la part que diu, que es diu Si em pren la meva llengua i la meva terra, i uns petits versos que comencen així, en aquesta part. Si em pren la meva llengua i la meva terra, llavors s'escamparà per tot l'univers el meu cos d'ànima pura. Bé, un plaer. Ens veiem el 31 d'octubre al Festival Tocats de Lletra i ja ho sabeu, hem de continuar endavant, respectar les normes,
sanitàries, sobretot, distància, mans, mascareta, sigueu prudents, cuideu-vos i moltíssimes gràcies per tot. Ens veiem el 30 d'octubre al Festival Tocats de Lletra. Gràcies. Aquest és el llibre que presentaré. No sé si us ho havia ensenyat. Moltes gràcies per tot.